Atenció! Si avui voleu torrar castanyes, heu de tenir en compte una cosa molt important. Abans de tot, els heu de fer un forat a la pell, perquè si no, esclaten com un petard de Sant Joan! Comprovem-ho! Espectacular! Les castanyes han explotat, però per què? Doncs perquè estan fetes de cèl·lules, que són petites peces microscòpiques, com micropeces de Lego. Nosaltres també estem fets de cèl·lules. Quan mosseguem una castanya, aquest petit crec que sentim vol dir que s'estan trencant aquestes cèl·lules, igual que quan mengem una pastanaga o una poma. I de què estan fetes les cèl·lules? De moltes coses, però bàsicament d'aigua. Imagineu que aquesta ampolla de vidre plena d'aigua amb aquest globus és una castanya. La posarem a escalfar completament tancada, com una castanya a la qual no hem fet cap forat. El globus es comença a inflar de vapor i com que no es pot escapar per cap banda al final, el globus no pot resistir més. I si el deixéssim, explotaria com una castanya. Ara ja ho saps, Infocaire. Si la castanyada tranquil vols passar, a la pell li hauràs de fer un forat. Així no sentiràs el seu esclat i la castanya podràs menjar. Oh, quina glosa més maca! Ets un poeta! Passa, te'n rius? A veure si et pegaré una castanya. Una castanya, quina cosa més estranya. Me'n aniré a la Cerdanya. Me'n vaig a la muntanya, torraré una lasanya damunt d'una fogaña. Quina cosa tan estranya! Passat, vine aquí! Desgraciat!